donar-se de baixa de la religió o canviar de religió és un dret humà. I hi ha països que s'han negat a subscriure aquest precepte. Per tant, certament les religions volen mantenir els seus afiliats sota un control molt estricte. La religió és sovint una font d'enfrontament perquè es basa en aquest dogmatisme, no? En aquesta visió única del món, que és l'única bona, l'única veritable, l'única acceptable, fins i tot, i per tant que està legitimada a imposar-se als altres per sobre de les seves opinions. Si comencem a pensar que hi ha moltes revelacions i totes són bones i totes són contraposades, l'única conclusió que podem arribar és la que arriben molts no creients, no? I és que realment això passa així perquè probablement no n'hi ha cap que sigui bona. Sovint una situació en la que no es té esperança, una situació en la que es passa fam, una situació d'incertesa sobre el futur immediat, tracta de suavitzar-se acudint a la religió. Aquest és un fenomen absolutament humà, absolutament explicable i que només es pot arreglar per la via de la universalització de l'educació. A l'hora de trobar-nos en societat, les persones religioses i les irreligioses tenim un problema. I és que nosaltres no tenim sentit de salvació, i ells sí. O sigui, nosaltres no tenim que salvar ningú de res, i ells tenen la sensació de que tenen l'obligació de salvar els demés d'algú. I ens trobem aquí en un conflicte, que és que constantment estan venint a salvar-te. Jo de vegades fins i tot penso que els creients no se n'adonen que existim, els no creients. Per ells és tan clar i tan inqüestionable que els sembla mentida que existeixin ateus. Aleshores no pensen que poden fer coses que ens molestin perquè no pensen que existim. I moltes vegades fins i tot et diuen en realitat no pot ser que siguis ateu. I dius sí, en sèrio. No. Es veu des de l'altre cantó com una agressió. O sigui, quan tu et declares ateu, els religiosos diuen, ja hi som. Ja hi som? A què? Si nosaltres, igual que tu dius que ets catòlic, però jo sóc ateu, ja està, no passa res més. Però no, és que ja comencem perquè això, ja comença aquella polèmica en la qual a nosaltres no ens agrada gaire entrar, i com que els ateus són gent bastant pacífica, per cert, doncs no tenim gaires ganes de polèmica i aleshores no entrem massa en aquestes manifestacions públiques del nostre ateisme. Possiblement la religió necessita tants rituals precisament per aconseguir mantenir la cohesió dels fidels, no? Si la religió fos prou convincent per si sola, despullada de tot el que l'envolta, possiblement no necessitaria tants espectacles, tanta solemnitat, tants rituals. És un tema que els catòlics també tenen molt apropiat i que és gravíssim, perquè ens desposseeix els ateus d'un marc social on compartir determinades coses que són ritualitzables, i el ritu és una cosa molt important, i
i els ateus ens hem quedat coixos de ritual, no? A títol privat cadascú pot practicar la religió que vulgui i a nosaltres ens sembla molt respectable, igual que nosaltres no en practiquem cap. El problema no ve d'aquí, el problema ve de quan una religió determinada s'apropia dels mecanismes de l'Estat per imposar les seves creences i obtenir privilegis que nosaltres considerem il·legítims. Les religions són enormes màquines de propaganda que dominen mitjans de comunicació, que dominen sistemes de transmissió dels seus sistemes de valors a través dels temples, a través del sistema educatiu, a través de la pressió social, fins i tot a través de la policia dels bons costums en alguns països, que avui són sovint països islàmics, però que sense anar gaire enrere en el temps existia també a l'Espanya de la postguerra, en la Guàrdia Civil, portant la gent a la missa els diumenges al matí. Un dels grans problemes és la invasió de la religió en l'espai d'allò que no és religiós. La religió hauria de ser, per concepte, una cosa, un acte íntim. Nosaltres no estem en contra de que si s'ha d'aprendre elements vinculats a la religió dintre de l'assignatura d'Història de l'Art, de la filosofia, de la història, etc., doncs que s'incorporin. És que no pretenem sesgar el coneixement dels joves i els infants, en absolut. Més aviat el que no volem és que s'utilitzi una eina, diguem-ne, de formació dels joves, com és l'educació oficial, per inculcar-los una ideologia determinada. Una de les teories que podria proposar-se és fer obligatori l'ensenyament de l'ateisme a les escoles i que el que no volgués apuntar-se hagués d'assistir a classes d'ateisme com a element cultural. Afortunadament, els ateus, els laics, en general els liberals, som molt més sensats. I el que simplement estem proposant és una escola lliure d'imposicions religioses, no per menystenir la religió, precisament per respectar-la. La religió té el seu espai natural en els temples, en les seus de les religions. Aquest espai natural no és l'escola. Realment hauria d'haver-hi una societat laica i l'economia, la medicina, la política no hauria de tenir res a veure amb la religió. El que passa que estan molt infiltrats i són els mateixos, moltes vegades és la mateixa gent que són socis d'organitzacions religioses molt conegudes de tothom, doncs tenen els grans càrrecs d'empreses multinacionals que controlen de manera efectiva tot el que ens passa. El gran perill que tenen les religions és la seva enorme dificultat per amotllar-se a un marc jurídic de pluralisme. Les religions, en la mesura en la que creuen que són titulars d'una veritat, de la veritat en majúscules, incompatible amb les altres veritats, tendeixen a ocupar tot l'espai disponible. Tot l'espai disponible. Tot l'espai disponible. Tot l'espai disponible.